Hola, em dic Noemí Ruiz, soc professora de matemàtiques i d'estadística aquí a l'Escola Universitària del Maresme. Vaig estudiar matemàtiques a la Universitat Autònoma i vaig fer el doctorat en didàctica de les matemàtiques també a la Universitat Autònoma. Actualment soc cap d'estudis dels grups de tarda i la meva línia d'investigació continua entorn a l'ensenyament de les matemàtiques i de l'emprenedoria.